Bueno, reanudem així el programa. Tenim, com us havia dit ara en el sumari, tenim a Jaume Martínez Bonafé. Hola, Jaume, bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Jaume va ser mestre d'escola en els seus primers anys de treball com a docent. És doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació, professor titular del Departament de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de València, actualment en una situació de jubilat, però, com veureu, no continua donant canya. Va ser fundador i destacat militant d'Esmorrepes, els moviments de renovació pedagògica. Ha impartit cursos, seminaris, conferències en distintes universitats espanyoles i Llatinoamèrica i figurant en diversos programes de doctorat de qualitat, entre cometes. Ha publicat diversos articles i llibres sobre el desenvolupament curricular, la formació del professorat, la innovació educativa i les polítiques de control sobre el currículum i el treball docent. I volíem començar preguntant-te... Què és això del currículum, aixina, per començar? Caram, pues sí que és una pregunta... Pues així, d'una manera molt concreta i molt senzilla, és l'artefacte que concreta la cultura que volem seleccionar i que volem d'alguna manera transmetre, imposar, vendre, dependís de les polítiques curriculars i de les polítiques públiques d'educació, però que volem d'alguna manera transmetre en l'escola a l'alumnat. Per tant, és un artefacte molt important, no és una qüestió tècnica, podem parlar després d'això si voleu, sí. No és una qüestió purament tècnica, la selecció que se fa al currículum és una qüestió clarament política, perquè dius, esta és la cultura que val i esta és la que no val, esta és la cultura que fiem i esta és la que ignorem, esta és la cultura que silenciem i esta és la que potenciem, esta és la de mayúscules i esta és la de minúscules, per tant, és una cosa molt sèria, el currículum. Clar, això és que enllaça molt en les coses que ens preocupen, per exemple, en Asicom, que fem el programa, perquè nosaltres la missió és la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. D'alguna forma, el currículum és la dieta, que és el que alimenten, d'alguna manera, l'alumnat que està hores i hores en una qüestió. És a dir, què és el que se silencia, que és el que, com comenta Jaume, i per tant, la pregunta és, l'educació no és neutral, veritat? Fa molt de temps que hi ha moltíssimes publicacions i milions d'evidències per a afirmar això. El que passa és que és increïble que no siguin neutral, no és tant una proposta cultural neutra, este no sigui un tema discutit. Sembla que dona quasi igual qui governa, les polítiques són quasi les mateixes i la mirada sobre l'educació és quasi sempre la mateixa. Clar que no és neutral. Hi ha formes d'entendre l'ecologia, el feminisme, el territori, etcètera, etcètera, que dependeixen de la mirada en la que construïm el currículum. Per tant, segons aquesta mirada i aquesta construcció del currículum, defensen els seus valors i un discurs o un altre. No hi ha neutralitat. A més, en els últims anys veiem com la dreta i l'extrema dreta constantment estan dient que altres posicions són adoctrinament, quan la característica de l'adoctrinament ha sigut sempre les posicions més autoritàries, no? Home, qui té ja una edat com la meua i ha patit l'escola del nacionalcatolicisme sap perfectament què és adoctrinament i què no és adoctrinament. I la demagògia de l'extrema dreta la coneguem sobradament. És purament demagògia. El que jo crec que l'escola d'avui intenta fer o hauríem d'intentar fer és proposar a la gent la capacitat de poder pensar críticament el món en el que estem vivint. I això no és adoctrinar, això és una mirada crítica sobre el món, això és la proposta de Freire, no? L'alfabetització crítica, de quina manera interpretes el que te passa i el que està passant en el món, no? I una altra cosa és l'adoctrinament, això és una altra cosa, és creure que hi ha una veritat absoluta que tu te tens que creure, jo siga la veritat revelada o la veritat demostrada de la enciclopèdia, però és igual. Sempre hi ha una doctrina que és la que tu tens que tragar, no? Això és una altra cosa, no? No hem comentat el tema de Jaume, que ens coneguem de fa molts anys, no? I a més, alguns tenim la deformació de ser pedagog també. L'hem convidat perquè ha eixit una qüestió el 3 d'abril, que no vàrem poder cobrir, que era un acte
De presentació d'un llibre en el qual d'alguna manera el protagonista ha sigut el treball de Jaume molt de temps sobre discussions actuals alrededor del llibre de text escolar. El llibre de text escolar com a principal base moltes vegades del currículum que tots han tingut quan van passar de l'enciclopèdia Álvarez al llibre de text i la gran indústria que condiciona el currículum. Dis-nos algo, lo cual es molt complicat per a tu que has escrit tant i has investigat tant sobre el llibre de text escolar, sobre esta qüestió, inclús aprofitem per a dir, este és el llibre, vos recomanem la seva lectura, adquisició i demés, que molts professionals se treballen. Conta-nos algo sobre la qüestió aquesta. Sí, és que, fixa't, és molt interessant perquè tampoc hi ha un gran debat, una gran discussió social, tampoc professional, en la pedagogia, no, tampoc és molt profunda professionalment en la pedagogia, sobre una qüestió que és bàsica, i és quina és la ferramenta de treball del mestre o de la mestra. Si és la teva ferramenta de treball, en qualsevol altra professió, tu l'analitzaries, l'avaluaries, la qüestionaries, la milloraries, la rechaçaries si no t'agrada, si no te facilita la teva feina, etcètera, etcètera. Hi hauria una avaluació externa, pública, professional de la ferramenta de treball. Però no passa això en la pedagogia. El llibre de text sembla que és... I si no, fixem-nos que important és el llibre de text. Tu pots dir en el currículum, pues ara aquesta àrea de conocimiento, aquesta altra, aquestes coses són les que hi ha... Bueno, això que diem, la cultura que volem seleccionar. No? Però després això té una concreció. I aquesta concreció amb un format molt determinat. I aquest format regula i colonitza la vida quotidiana en l'aula. És d'una transcendència fonamental, no? Perquè és la colonització de l'aula, de la vida en l'aula, a través d'un artefacte que no està ni qüestionat, ni avaluat, ni discutit pràcticament. Exceptuant unes quantes investigacions i uns quants mestres també, que des de fa molt de temps l'estem qüestionant. Jo vaig aprendre a qüestionar el llibre de text ja encara estudiant magisteri quan vaig conèixer el moviment Freinet i des d'ahir una altra pedagogia i des d'aquesta altra pedagogia se n'adonarem que per a aquesta altra pedagogia el llibre de text ens molesta, no ens serveix, no? Aleshores, què passa per a què? Tu pots dir en aquests moments, bueno, anem a desenvolupar una política curricular, una reforma curricular que integre àrees de coneixement, que facilite una major connexió amb l'entorn, que reconega la biografia, la llengua, el territori, les possibilitats, diguem-ne, diverses de l'alumnat, etcètera, etcètera. Però després tens un artefacte que te concreta tot això i ho estandaritza. I com ho estandaritza? Pues bàsicament regulant-lo des del punt de vista d'allò que les grans oficines internacionals diuen que hi ha que avaluar. O sigui, que la estandardització del currículum a través de polítiques d'avaluació internacionals, això se concreta a través de format de llibre de text. Entonces dius, bueno, i on està l'autonomia, i on està la capacitat de creació del mestre, etcètera, etcètera. Bueno, és una miqueta complexa això, però és molt important discutir-ho, no? I el que jo en tot cas vindria a denunciar aquí és l'absència o el poc debat que hi ha encara. Pregunteu a formació inicial, pregunteu a l'alumnat en formació inicial quantes assignatures hi ha que analitzen el llibre de text, que serà la futura ferramenta de treball d'aquest alumnat. I sobre el manifest que avançàvem per una educació emancipadora i transformadora, què ens pots comentar? Un manifest és un manifest, és sempre un document que tracta de eixir a la llum pública. I en tot cas és sempre una cosa interessant, no? I és que és l'assignatura de col·lectius, de professionals. No és sols l'article d'un individu, d'una persona, d'un especialista, d'un expert. Digue-li, la paraula expert a mi me cabreja molt, però bueno, dona igual. Un manifest és sempre una proposta col·lectiva i això és molt important. Diferents entitats, en este cas, bàsicament a partir del Foro de Sevilla, que és un espai en el que diferents professors universitaris, no sols professors universitaris, també mestres, però impulsen la possibilitat d'un diàleg col·lectiu, més enllà de les publicacions individuals, un diàleg col·lectiu sobre com hauria de ser la política educativa actual, no? O quina és l'anàlisi, la crítica... I llavors el manifest, este primer manifest de les 25 propostes, el que fa és dir, escolteu, anem a pensar junts, no? I anem a pensar junts quin currículum, quina organització escolar, quin mode de professionalitat, quina formació permanent, quina formació inicial. El cas
Què ens faran? Pues no ho sé, però és molt important la denúncia pública i no sols la denúncia, sinó junta la denúncia la proposta d'alternatives, no? de creació d'alternatives noves a l'actual política educativa. Els 25 punts són molt interessants i vos posarem l'enllaç. Mos pots destacar alguna qüestió respecte o els aspectes més del currículum? Sí, mira, per exemple, temes de currículum. Hi ha una cosa que en si és discutible, no? I és això de dir, bueno, esto, què és el que té que ensenyar l'escola? Pues l'enciclopèdia, la Revolució Francesa, en fi. Això és discutible ja, perquè ja fa molt de temps que hem vist que hi ha altres cultures, altres formes de creació de coneixement, altres epistemologies, que no estan exactament sintetitzades en el que ha estat, diguem-ne, l'enciclopèdia. Però, bueno, quina és la proposta actual? Incorporar, almenys, incorporar a aquesta estructura curricular clàssica de l'enciclopèdia, les matèries tradicionals, etc., mirades que vagin més enllà de... Les mirades des del feminisme, les mirades des de l'ecologisme, les mirades neocolonials o postcolonials, les mirades que tenen que veure amb una lectura des del territori, les mirades des del reconeixement de la subjectivitat i la diversitat. Aquestes mirades no estaven contemplades en el currículum, no estaven suficientment contemplades. Entonces, nosaltres el que volem en este manifest i en aquestes propostes és bàsicament incorporar, fer una lectura més des de la terra, des de l'ecologisme, des del territori, des de la dona, etcètera, per a impregnar el currículum d'aquestes noves mirades, no? Però disculpa, sí. Una cosa és impregnar i una altra cosa és inventar una nova assignatura com això d'educació per a la ciutadania, no, com no que no religió, per cert que ara podríem parlar de què és el que li està passant a este país perquè encara l'educació no siga laica. Efectivament. Quan jo recordo que el primer any que comença a treballar en la Pobla de Bona, la primera cosa que aconseguim en aquell moment, i era en els anys 70, és dir, la religió, a les 5 de la vesprada, quan ja s'ha acabat l'horari escolar. Què està passant perquè encara no puga ser laica l'educació en este país, no? Te volíem preguntar, perquè mos has passat una informació molt interessant, que el 26 d'abril, la posem en agenda també, n'hi ha un acte homenatge a la figura de Jimeno, el professor Jimeno Sacristán, Pepe Jimeno, però d'una gran potència de contingut, etcètera, no? Que se farà de més a la nau. Conta-mos, sí. Quin seria el gran tret o el marc en el que se fa i quines són les temes més interessants. Sí, no és sols un homenatge, és un homenatge, des de luego, i és un homenatge necessari i reconegut, perquè Pepe Jimeno jo crec que ha estat una persona, bàsicament, que ens ha ajudat a la pedagogia espanyola a fer altres lectures una miqueta més actualitzades, més modernes, més radicals, més... O sigui, amb Pepe Jiménez hem escapat de les teresianes i de una pedagogia colonitzada encara per el nacionalcatolicisme o una tecnocràcia molt qüestionable, no? Molt, amb influències americanes d'aquells anys 70, 80, etc. O sigui, jo recordo quan érem molt joves que lo primer que una de les coses de Pepe Jiménez, això del currículum oculto, no? Què és això del currículum amagat? Ens ha ajudat a pensar el currículum, el seu llibre sobre el currículum jo crec que és un llibre bàsic, no sols en l'estat espanyol, en tota Latinoamèrica i en altres llocs, per a entendre el currículum, no? Però amb el pretext, diríem, entre cometes, no? Pretext, pregiontext, no? De l'homenatge a Jimeno, pues lo que ja és també un espai, un dia, en el que ens anem a juntar diferents persones per a pensar l'actual política educativa i les alternatives que podríem construir, no? I a més, pues, venen persones, companys i companyes de diferents universitats espanyoles i inclús d'altres països, Portugal, etc. Més crec que estaran també el ministre d'Educació, no sé si és el d'Educació o d'Universitats, però és igual, vull dir. Diguem-ne que serà un espai important per a poder avançar en reflexions elaborades sobre per on podria anar caminar les alternatives a l'actual política educativa, no? I n'hi ha algun exemple d'altres països que complisquen aquestes noves polítiques educatives que proposeu al manifest? Algun país model o que s'aproxime al que ens agradaria que fora l'educació així? Sempre recorrim a Islàndia i a algun altre exemple d'aquest tipus. Jo no exactament
no exactament països o polítiques concretes de països. Hi ha exemples. Mira, jo me'n vaig el dia de la manifestació de la que estava parlant fa un rato. Del dia 22. Me'n vaig per matí, tornaré des d'avui a Mani a la festa de la plaça de Baus, clar que sí, però me'n vaig per matí a una festa homenatge i una proposta de debat públic també en homenatge al 50 aniversari del Col·legi Trabenco en Leganés. Pues com Trabenco hi ha una sèrie d'experiències d'escoles en les que des de fa temps s'estan construint. En Trabenco fa molts anys que no se fan exàmens. En Trabenco fa molts anys que l'alumnat pren la paraula. Jo he estat en Trabenco treballant també moltes vegades i és impressionant veure un nano de 12 o 13 anys alçar la mà i qüestionar-me coses que jo estic plantejant, no? Dir, hi ha un empoderament del professorat, de l'alumnat i en Trabenco les famílies fan currículum. Pues com a Trabenco altres, m'agradaria poder tenir un enorme grapat d'exemples, desgraciadament no és així, però vull dir que no sols països, hi ha exemples concrets, moltes de les coses que plantegem en el manifest s'inspiren en pràctiques reals que s'estan fent ja en algunes escoles o en alguns barris, en alguns pobles, perquè dic barris i pobles perquè jo crec que el concepte de comunitat educativa és molt important. I la idea de que una proposta de canvi en l'escola és una proposta que té que integrar, que té que ficar en funcionament la col·lecció de les famílies, el professorat i l'alumnat. No? Està clar que l'escola comunitària és bàsica i el que dius, i a més forma part del complement crític del voltant, no? Hi ha un exemple que sol ficar una vegada en alguna xerrada meva. Jo recordo en l'època de Pobla Vallbona, quan començaven, encara no existien les associacions de pares i mares, les AMPES, etc. Però s'ajuntaven cada 15 dies amb el bocata baix del braç per la nit en una escola de Llíria, pues 40, 50, 60, 70 persones, i dic persones, uns eren mestres que baixaven des de la serrania, uns altres eren pares i mares, venien un concejal de l'Ajuntament, etc. Perquè volíem somiar junts i construir junts el model d'escola democràtica. Estàvem en una democràcia incipient, en plena transició, i ahir hi havia una comunitat de ciutadana que volia pensar junts, que volien pensar junts en l'escola que volíem. No eren corporacions, per un lado els padres, per un lado els maestros, aquí llegan els alumnos, eren persones que s'identificaven per aquest concepte de ciutadania. Tu treballaràs ensenyant matemàtiques, l'altre treballarà conduint un taxi, però els dos estem obligats a pensar junts l'escola que volem. Bueno, pues ese espai, diguem-ne, de comunitari, moltes vegades desapareix per el corporatiu i després passa el que passa, no? És que els pares, és que els maestros, és que els alumnos... Efectivament. No? És a dir, hem de trencar aquesta cultura corporativa per a tornar-la a lo comunitari, que dius tu. No? Sí, ahí és fonamental, com algo que plantegeu en el manifest també, que és l'autonomia dels centres, és a dir, els models autogestionaris públics, és a dir, no models autogestionaris de privatització, sinó que una gestió democràtica s'ha oblidat a vegades, s'ha fet una escola estatalista que diu, ja te ho arreglem tot, delega tu la teua capacitat de construcció i de més, a vegades per comoditat també, però és a dir, sí que és de veres que aquesta autonomia de centre per a estar creant comunitat és bàsic, perquè a més no pot funcionar igual un centre que està en una comunitat que en una altra, perquè si la comunitat és diferent ha de ser diferent. I el concepte de lo públic, recordaràs, perquè tu coneixies aquella experiència, el debat en els MRPs entre lo públic i lo estatal. Efectivament. Lo públic és el que podem construir entre tots i totes. I l'estat ens té que ajudar, ens té que protegir, ens té que fa el que... Però el projecte és nostre. Ah. El projecte és del poble. I els mestres haurien de ser del poble. I per tant hauria d'estar al servei del poble. És el concepte de funcionari, és dir, és el servidor de l'assemblea, no? Sí, d'alguna manera, algunes de les aproximacions més reals són les escoles cooperatives, inclús les cooperatives inicials, que eren cooperatives mixtes de treballadors, pares i inclús la implicació de l'entorn ciutadà, de l'associació de veïns i de més, no? I també, a lo millor, de l'administració local i de més, com contaves, no? Que, sí, sí. Però, bueno, això pareix que hem delegat, no? D'alguna forma, la ciutadania ha delegat i n'hi ha que tornar a recuperar aquest poder. Bé, doncs, de l'activitat del dia 26 vos posarem enllaç
perquè se pot fer una inscripció, n'hi ha places limitades perquè se fan la nau pel matí, però després n'hi ha també unes trobades en la pròpia facultat. I què mos podries afegir? Perquè anem a final de temps, Jaume, que passa el temps volant. Home, pues, que gràcies per la invitació, gràcies per deixar-me explicar una miqueta quin és el projecte que estem portant endavant. Gràcies per fer referència al llibre. El llibre és interessant per el que té bàsicament de discutir, de qüestionar la funció que actualment està tenint el llibre de text, com jo et deia abans, com a colonitzador, com a regulador de la pràctica en l'aula, no? I el que això pot tenir de positiu o negatiu, etc. Bueno, així que jo, bàsicament, donar-vos les gràcies i a la vostra disposició per a quan vulgueu que tornem a parlar d'aquestes coses. Pues moltes gràcies, Jaume. Penjarem en YouTube, en el canal de YouTube i en la pàgina web de SICOM, vos posarem tots els enllaços, també el del llibre que estàvem comentant, per a que pugueu localitzar-lo i que pugueu fer inscripció per a la jornada tan interessant del dia 26, en la qual se presentarà formalment el manifest que estem dient i que posarem enllaç també. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.